la part més important és tothom acaba demanant finançament, no? Que és una part important per transformar les ciutats, però això, si volem transformar el país, es comença per transformar les pròpies ciutats i, per tant, aquesta col·laboració entre les dues administracions, per tant, que plegats transformem les nostres ciutats i per tant, el nostre país. La primera que exigiria en aquest nou govern és acabar els deures de l'antic govern, en aquest cas de l'Estatut del Municipi Rural, un estatut que es va treballar amb totes les administracions, els ajuntaments que hi participaven, però amb tots els departaments de la Generalitat per poder aplicar aquella diferenciació que tenim el món urbà amb el món rural. Donar aquestes facilitats administratives, tècniques, urbanístiques, de serveis, que no ens poden equiparar per pulmó de cost que tenim de personal a les administracions com les nostres, com en una gran ciutat. I la veritat, nosaltres tenim els recursos són mínims, llavors tenim molts de serveis, tenim delegades també diferents competències que ens ha delegat també la Diputació i els hem de cobrir, i clar, a vegades amb les aportacions que tenim de la Generalitat i de la Diputació no en fem prou. Hi ha temes molt importants com és política d'habitatge, educació, aigua, infraestructures, que són temes que ja s'estan treballant a la Generalitat colze amb colze, però que estarem atents perquè continuïn funcionant, perquè és una reclamació que són necessàries a casa nostra i per tant l'Ajuntament hi posarà tota la seva part perquè funcioni, però clar, necessitem aquesta col·laboració per part de la Generalitat. Que puguin donar aquesta autonomia a l'hora de decidir quines són les inversions i que pugui sortir ben aviat, perquè el més important és poder-la fer amb obra de mandat. Hi ha molts canvis d'ajuntaments i el bo és poder tancar els projectes dins del mateix mandat, i per això fora bo que el PUOS pugui sortir el més aviat possible. L'esperança la tenim, no es perd mai, vull dir, jo sé que tots els governs que hi ha hagut a la Generalitat han fet tot el possible, però esclar, nosaltres hem de treballar per tenir més recursos, més finançament, per poder ajudar els municipis petits. Ja sé que a vegades el finançament a cada ens és complicat la repartició, però esclar, nosaltres aquí només tenim dues aportacions, que és, com he dit abans, la Generalitat i a la Diputació. El que necessitem és no només que ens passin competències i que ens facin càrrec de moltes tasques, sinó que això vagi acompanyat de finançament, perquè si no, amb els recursos propis que tenim, amb la recaptació que podem tindre, que és dels impostos i poca cosa més, ens és molt complicat poder-hi fer front.